Sort ha acollit la presentació de les novetats per a la temporada d'esquí de les estacions del Pallars Sobirà, que s'ha avançat i s'inicia aquest dissabte a causa de les abundants nevades caigudes durant els últims dies. L'acte ha comptat amb responsables de les estacions, alcaldes i sobretot empresaris de la zona, molt lligats a la neu com són agències de viatge, hostaleria i empreses d'esports d'aventura. Ferrocarrils de la Generalitat, gestora de les estacions, ha volgut destacar que la temporada està pensada per a que tothom pugui gaudir de la neu, amb multitud de forfets amb descomptes, venda a termini dels de temporada i packs turístics. La idea és promocionar un turisme familiar. Hem de facilitar que vinguin les famílies, perquè al final, si parlem d'ampliar la quota de l'esquí en el nostre país, hem d'aconseguir que la gent més jove també vagi venint, i la manera de fer-ho és això amb la família, oi? En efecte, hem posat en marxa un forfet familiar amb una rebaixa d'un 15% per facilitar aquest accés, però en definitiva tot està molt pensat per l'ambient familiar, oi? També hi ha uns forfets especials per utilitzar a Espot o a Portainer tot el que són les activitats lúdiques. En aquest sentit, també s'espera consolidar la pràctica de l'esquí encara més entre la població, fet que ajudaria a poder organitzar uns jocs d'hivern. Un dels motius pels quals Barcelona-Pirineus no s'ha concretat com a Jocs Olímpics d'hivern és perquè ens arribava informació del Comitè Internacional Olímpic que aquest és un país en el qual encara no hi ha una gran cultura de la neu i no una gran cultura de l'esquí. Aquest posposament de la decisió crec que ens va bé, perquè tenim uns anys precisament per potenciar aquesta cultura de l'esquí amb la gent més jove, que és al final la que quan es facin uns Jocs Olímpics d'aquí 10, 12, 15 anys, són els que seran llavors les persones que han d'estar guanyant medalles. La carretera de Portainer, que sovint sofreix danys pel desbordament del barranc, encara està actualment en obres, però s'espera que de cara a l'inici de temporada es pugui transitar bé. D'altra banda, Enric Ticó s'ha mostrat optimista pel que fa al tren de la Pobla. Espera que de cara a finals d'any ja obtinguin resposta de les empreses amb qui han contactat per oferir el projecte de construcció dels dos trens.